Doncs jo estic ben contenta i de venida de celebrar els 50 anys de casats així, amb els nostres fills i els nostres nets. Ai, estate quieto, ja sé que no sóc la mateixa de fa 50 anys, ja ho sé. Ni jo tampoc. Ai, que alegria més gran. Com ha sigut això? Fotre! Almenys 3 anys. Jo diré què farem. A la merda se n'anem. A la merda. Hipotecar la casa. La nostra casa. Va, no facis eixa cara, eh? No, si et sembla, mai haver sobre un peu. Ara vindran demà la mudança. Et pares a pensar i dius, tan malament ho he fet per tocar-me ara viure tot això? 50 anys, Jordi. Més de la meitat de la nostra vida. Però què tens que dir-me? Si el nostre matrimoni ha sigut una rutina, gris. Un cel ennuvolat. Bona excusa té el malalt. I tu? Vas fer alguna cosa per mantindre el foc i la flama? Però com podia fer-ho? Si sempre estaves ocupada. Quantes voltes hem anat al cine tu i jo, eh? Des de fa 50 anys, quantes voltes? Contesta, Lola. Has sigut provocat? La meva neta avortant? Matant el seu fill com si fos una mala puta qualsevol. Què fem ara, Lola? Què fem ara? El millor regal que podia fer-nos. Millor que qualsevol collar, Lola. Jo sempre he tingut confiança. I mira, ja veus, al final les coses van al seu lloc. El casaries no te vol dormir? Sense capellans, ni missa, ni nada.